Hola, bon dia. Ara us passem una sèrie d'exercicis respiratoris per millorar la funció ventilatòria. Aquí ara què hem de dir? Sabem que ara estem vivint una situació complexa amb aquesta passa del coronavirus i encara la ciència no sap si és bo o no és bo fer algun tipus d'exercici respiratori, ja no en fase aguda, perquè en fase aguda, però ja com a tractament de les seqüeles. Per tant, jo, amb el tema del coronavirus, faria o seguiria les recomanacions dels facultatius especialistes o, en el seu cas, si podeu accedir a un fisioterapeuta especialitzat en respiratori. Aquests exercicis estan més destinats a persones que ja tenen una patologia respiratòria crònica. Aquí poden entrar persones que tenen EPOCs, emfisemes, fibrosis pulmonar. Llavors aquí us passarem una sèrie d'exercicis per millorar tota la funció ventilatòria, que sabem que tenim tres tipus de respiració. D'una banda, la respiració abdominodiafragmàtica, amb el diafragma, tenim la respiració costal toràcica, amb les costelles, i després tenim una respiració menor, que és la respiració clavicular o supraclavicular. Aquí us passem una sèrie d'exercicis per intentar millorar aquesta funció respiratòria. Una salutació i endavant. Agafem aire, tirem espatlles enrere, aguantem 1, 2, 3 i quan tirem l'aire, braços endavant, amaguem panxa i baixem una mica les cervicals. Aquí treballarem primer un cantó i després l'altre, depèn de si estem treballant caixa toràcica dreta o esquerra. Llavors agafem aire, obrim el braç dret, creuem l'esquerra, inspirem i quan expulsem l'aire anem en direcció contrària i tornem a la posició inicial. Ara amb l'altre braç esquerre, agafem aire, mantenim uns segons i quan comencem a expulsar, creuem el braç al cantó contrari. Els dos següents exercicis són per la neteja bronquial. Són una mica més específics. Pel primer necessitarem el coll d'una ampolla, ens el posem a la boca i el que farem és tant quan agafem aire com quan el deixem anar per la boca sempre. Agafem aire, aguantem 1, 2, 3 i deixem anar. Pel següent necessitarem un got d'aigua i una palleta. Llavors agafem aire i el deixem anar a la palleta suaument fent bombolles. Ha de ser molt suau perquè si no tirarem l'aigua fora del got. Traiem tot l'aire. Comencem el treball de control ventilatori i el que fem és treballarem amb les apnees. Llavors, per començar, buidem bé tot l'aire. Buidem. I fem una inspiració forta amb la boca oberta. Omplim bé els pulmons i mantenim. 1, 2, 3, 4, 5 i buidem. Iniciem el treball de control ventilatori bilateral. Llavors, primer treballarem sobre una de les narines, ens tapem el nas, agafem aire, canviem i deixem anar per l'altra narina. Repetim, agafem aire, canviem de dit i exhalem. Podem treballar també la ventilació costal amb resistència o amb una goma si tenim a casa o si no es poden utilitzar uns pantis. Llavors, trepitjaríem la goma, quan agafem aire aixequem el braç, no passem de 90 graus, 1, 2, 3 i deixem anar.
Podem treballar-ho també amb l'altre peu, l'altre braç. Agafem aire, aixequem braç, 1, 2, 3 i expulsem suaument. També podem treballar la ventilació costal amb resistència a cames. Llavors el que faríem és agafem aire i aixequem la cama suaument, 1, 2, 3 i descansem. Alternem, fem l'altra cama, agafem aire, aixequem la cama suaument, mantenim 1, 2, 3 i deixem anar. Podem iniciar el treball dinàmic aixecant-nos i seient de la cadira. Llavors el que faríem és quan ens aixequem, agafem aire, obrim braços, espatlles enrere. Deixem anar, anem als genolls, tornem a seure. Els dos propers exercicis són exercici dinàmic i començarem a augmentar el ritme respiratori i cardíac, però continuant fent treball inspirant pel nas i expirant per la boca. Començarem primer fent treball caminant, podem augmentar la velocitat i amb el mateix ritme respiratori començarem a fer l'ascens i descens d'escales.